Aquesta és una de les reunions que han compartit les administracions amb diverses entitats i agents polítics, socials i econòmics de les comarques del Vallès Oriental i l'Occidental per redactar el Pla Específic de Mobilitat del Vallès. El pla es troba en fase de diagnosi i analitza les infraestructures i serveis existents i futurs. Entre d'altres, es posa a debat el quart cinturó. A finals de l'estiu de 2016, Foment va tornar a licitar la redacció de l'estudi informatiu del tram de Terrassa-Granollers i fa poques setmanes el Ministeri ha iniciat les consultes pel procés d'avaluació ambiental de l'obra. La Generalitat i els Consells Comarcals del Vallès Oriental i Occidental reclamen al Ministeri que aturi aquest estudi per definir el traçat del quart cinturó i que esperi a tenir sobre la taula les conclusions d'aquest pla que estan redactant. Una opinió que comparteixen entitats com l'ADENC, que ha liderat la campanya contra el quart cinturó durant 25 anys. I que és un posicionament molt clar. Senyors del Ministeri de Medi Ambient, estem redactant un pla específic de mobilitat al Vallès i mentre no sapiguem quins són els objectius que determina aquest pla específic de mobilitat i quines infraestructures es proposen i en quin ordre s'haurien d'executar, entenem que no té sentit avançar en la redacció d'aquest estudi informatiu del quart cinturó. Generalitat i Consells Comarcals apunten en un comunicat conjunt que qualsevol decisió sobre la també anomenada B40, així com la seva necessitat o no, ha de quedar supeditada als resultats d'aquest pla. Una resposta que la campanya contra el quart cinturó també els ha fet arribar. Doncs el que li hem dit al Ministeri és que mentre això no estigui aprovat, aquest expedient s'ha de paralitzar. I, a més, si volen, mentre anar fent feina ambiental, els hem adjuntat les al·legacions que vam presentar en el seu moment a l'estudi informatiu del 2010, perquè en allà hi havia molta informació sobre l'avaluació de la necessitat d'aquesta infraestructura o no, i també sobre factors ambientals determinants, tant des d'un punt de vista normatiu com ja sobre el territori. La campanya contra el quart cinturó segueix posant a debat la necessitat d'aquesta infraestructura i consideren que no és bàsica. Afegeixen que el temps ha demostrat que les previsions que l'apuntaven com una eina bàsica pel desenvolupament econòmic són falses.